Són molts els motius de celebració al llarg de la vida i així ho mostra el jove grup vocal Quartet Melt en el seu nou espectacle i tercer disc Celebrem, que van presentar a la Selva en format de concert a capella al Castell. El contingut del disc, que sortirà aquest mes de maig, és un repàs de diferents moments a celebrar, com el naixement o la partida d'un ésser estimat, el valor de la companyia, l'amistat o el matrimoni, o els desitjos d'un bon viatge, des d'una Nadala del segle XVI a la rumba catalana de paret. Toquem molts gèneres, estem intentant crear el nostre propi so i fem temes des de temes més clàssics amb una col·locació més lírica, més antics, tant com a temes més moderns com de Stevie Wonder, que aleshores la col·locació és totalment diferent. De fet, això és algo molt curiós que podem abarcar diversos estils. El Quartet Melt va néixer el 2012 amb la contralt Ariadna Oliver, el tenor Eloi Fort, el baríton Oriol Quintana i la soprano Magalí Sare, substituïda el 2021 per la Carolina Labau. L'agrupació es va fer popular la tardor del 2015 quan es van proclamar guanyadors de la tercera temporada del concurs musical Oh Happy Day de TV3. L'abril del 2016 van publicar el seu primer disc Maletes i el novembre del 2017 el segon, Xarrampim. La versatilitat del grup els ha portat també a estrenar 2 espectacles més, Bestial, dedicat als animals, i Imparables, sobre la història de Catalunya dels darrers 100 anys. Amb Celebrem, el Quartet Melt inaugura una nova etapa que els portarà, entre altres poblacions, a l'Hospitalet del Llobregat el pròxim 14 de maig, en el marc de la 39a edició de la Setmana de Cant Coral.